L'independent José Manuel García va guanyar el passat cap de setmana la volta a peu a la Llosa de Ranes, amb un temps de 31 minuts i 35 segons. Adelino Pastrana, de la Politécnica de València, queda segon, mentre que José Franco, del Club d'Atletisme El Castell, va entrar tercer en meta. Un oratge excel·lent i ganes de passar-ho bé, eixos dos ingredients van aconseguir fer de la carrera de la Llosa de Ranes tot un èxit. La recollida de dorsals es va fer sense cap problema i els calfaments posaven a to a uns esportistes entregats i plens de vitalitat. Els xiquets van ser els primers en fer la seva particular volta a peu a la localitat de la Costera. Minuts després ho feien els majors. Els veterans van passar per meta amb Enrique Martínez de Canals en primera posició, al seu darrere Martín Colomer de la Pobla Llarga. En tercer lloc entra Francisco García d'Almussafes. La primera veterana va ser de Gandia i entrar per meta als 39 minuts i un segon, el seu nom Olivia Peiró. En segon lloc va quedar Rafaela García de Xàtiva i en tercera posició Cristina Navalón. Pel que fa a les dones de la categoria sènior, Míriam Gregori, de Castelló de la Ribera, va ser la primera en entrar per meta després de 41 minuts i 54 segons de carrera, seguida de Mari Carmen Abril, de Pobla Llarga, i també de Pris Sánchez, de Canals. Amb la volta a peu de Llosa de Ranes acaba el circuit de carreres populars de la Costera i la Canal de Navarrés, que, per cert, enguany ha entrat per primera vegada en el circuit. Francisco David Moscardó ha sigut el guanyador absolut, per això mateix rebrà tots els aplaudiments en la gala que tindrà lloc el proper 4 de desembre.